Ocupant el seu corresponent puesto de sortida. Sortida. Res, cotxe ja llançat d'aquesta vuitena, d'aquesta reunió d'avui, en primera posició per número 4, Truc de Cor. Atenció a la tercera, número 3, Aire de Cuissa. Ha quedat en número 1, primera posició, número 4, Truc de Cor, acompanyat en segona posició de Suestic Gam, en el seu exterior número 2, Olímpica. Atenció a la tercera, número 5, Únic de Font. Primera posició, número 4, Truc de Cor, en el seu exterior, número 2, Olímpica. Tercera posició, per Suestic Gam. Quarta posició, per número 9, Trimos Queen. Quinta posició, per número 7, Ui Ventura, que duu darrere ell en el número 10, Ucabuai. Del primer moment de sortida, número 4, Truc de Cor, manda aquesta vuitena carrera en primera posició, acompanyat del número 2, Olímpica, en el seu exterior. Tercera posició, per s'acord, del número Westic Gam, que duu en el seu exterior en el 9, Trimos Queen. Que duu darrere ell en el número 7, Ui Ventura. Que duu en el seu exterior en el número 10, Ucabuai. Ocupen les 6 primeres posicions. A darrere ell en el número 11, Uenis, que va acompanyat del número 8, una d'una. Primera posició, 4 Truc de Cor, 2 Olímpica, en tot moment, primera i segona. Quan passaran els participants d'aquesta 8a carrera, falta de 2 voltes per a la línia d'arribada. 4 Truc de Cor, 2 Olímpica, Westic Gam, 9 Trimos Queen, primera, segona, tercera i quarta. Quinta posició per número 7, Ui Ventura. Sexta posició per número 10, Ucabuai. Per l'exterior de la pista, ara s'ha obert i avança el número 11, Uenis, que queda darrere ell el número 8, una d'una. A falta de 1.000 metres per la línia de meta. 4 Truc de Cor, 2 Olímpica, Westic Gam, 9, Trimos Queen, primera, segona, tercera i quarta. Quinta posició per 7, Ui Ventura. Sexta posició per 8, una d'una. Sèptima posició per l'exterior, la pista número 11, Uenis. Darrere ell, queden els 10, Ucabuai. Tanca el grup, Xis, Troia i Xafí. Falta d'una volta per la línia de meta. 4, Truc de Cor, d'Or Olímpica, primera i segona. Més a l'exterior de la pista, avançat el número 2, 11, Uenis. Falta d'una volta per la línia de meta. 4, Truc de Cor, d'Or Olímpica, 11, Uenis, primera, segona i tercera. Quarta per número Westic Gam. Quinta per número 8, una d'una. Més endarrerit està quedant el número 9, Trimos Queen, que duu darrere ell en el número 7, Ui Ventura. Dins de darrere l'auta i a punt d'entrada dins de darrere recta, avantatge pels 4, Truc de Cor, 11 Uenis i 1 Westic Gam, primera, segona i tercera. Quarta per d'Or Olímpica, quinta per 7 Ui Ventura. Dins de darrere recta, 4 Truc de Cor en primera, 1 Westic Gam en segona. La tercera per 11 Uenis i 7 Ui Ventura. Arribant a la línia de meta, la victòria és pels 4, pels número 4, Truc de Cor, la segona igualment per número 1, Westic Gam, la tercera per número 8, una d'una, la quarta per 7, Ui Ventura.